Aquesta moció, en certa manera, per nosaltres penja una mica de l'anterior moció. Si a l'anterior moció parlàvem una mica de la situació excepcional que s'ha creat amb la relació amb l'estat espanyol, des dels fets ocorreguts des del principi del 2017, a partir d'un estat d'excepció que nosaltres considerem permanent, amb una repressió continuada al moviment independentista i en paral·lel a la resta de moviments socials, i que es ve incrementat sobretot arran del referèndum de l'1 d'octubre. I en aquest sentit, doncs, que hem anat veient tota una sèrie de situacions que han anat embroncant més la situació i la societat. I una cosa que no creiem que sigui justa o que sigui coherent, en aquest cas, més enllà del concepte clàssic tradicional que s'ha dit de la protecció dels propis, aquesta llei que hi ha, no?, de protecció dels propis treballadors o del propi funcionariat, no entenem, doncs, com en molts casos, doncs, hem vist una repressió per part dels Mossos d'Esquadra, que depenen directament del govern de la Generalitat, i no hem entès com en moltes d'aquestes mobilitzacions hem vist tota una sèrie d'abusos policials, i hem vist una sèrie de situacions que amb l'actuació dels antidisturbis no han ajudat al que és una convivència, no han ajudat al que és una resolució de conflicte, ni han ajudat a calmar la situació. Podríem entrar en tota una sèrie de casos en aquest sentit, però bàsicament nosaltres creiem que aquesta alçada de la situació, i després de les eleccions i veient tot el que està passant, creiem que la Generalitat el que hauria de fer, doncs, seria retirar-se, independentment de la llei aquesta, tal i com dèiem, i el que no pot ser és que per un cantó, doncs, hem vist, no?, com el molt honorable president Torra animava la població a sortir al carrer, i després trobem, doncs, que el propi govern és qui es persona com a acusació. Hi ha casos dramàtics o hi ha casos molt greus. Hem vist, doncs, això, com el propi Adrián Saas, un jove que han condemnat a presó ja, o estem pendents del cas de Marcel Vivet, que també està a punt d'entrar a la presó. O sigui, estem parlant de que propis independentistes estan a punt d'entrar a la presó i han estat acusats per altres propis independentistes. Vull dir, el que semblaria una cosa kafkiana i surrealista, doncs, és el que tenim aquí, fruit d'una situació molt complexa, i per nosaltres, doncs, volem posar de manifest això, perquè per nosaltres és un element a revisar indispensable, és bàsic, ja no només en el marc de la moció, sinó fins i tot per plantejar-nos un futur govern de la Generalitat. Per nosaltres és bàsic i indispensable que es prohibeixin els projectils. Vull dir, hem vist situacions rocambolesques amb pilotes de goma, i hem sentit més d'una vegada i més de dues com el FUAM, en aquest cas, doncs, tenia la capacitat de ser precís, doncs, o no tenen bona punteria els Mossos d'Esquadra, o directament no és precís, o apunten directament a la cara. I no siguin de les dues opcions, és pitjor. Si ens han mentit, o si directament, doncs el que estan fent és anar a buscar situacions tan i tan límits que només provoquen que més crispació social. Per nosaltres també és indispensable que dimiteixi el conseller Samper. No està a l'alçada de la situació. Estem parlant també d'una dissolució de la Brimo i de l'Arro. Per nosaltres no són cossos que estiguin a la situació, que no estiguin a l'alçada de la situació, i evidentment, doncs, tot això passa perquè hi hagi una revisió i un canvi de model de seguretat a fons, i una fi de la repressió. No només la fi de la repressió vers de l'estat espanyol, sinó una fi de la repressió fins i tot dels propis cossos policials o de la pròpia estructura de la Generalitat de Catalunya. I en aquest sentit, també, sí, demanem una comissió d'investigació, també, però recordar que l'anterior comissió d'investigació va quedar en no res, que hi ha agents que han sigut responsables de diferents situacions i que han sigut culpabilitzats a presó per mala praxis, i que no només s'ha executat això, sinó que han seguit reprimint. Volem recordar el cas d'en Jordi Arasa, i fins i tot, doncs, trobem situacions com que propis agents que han participat de situacions que no són correctes, d'ús, que no han complert amb els propis protocols, que han rebut llavors medalles
i per tant o tenim un canvi radical de 180 graus que reverteixi la situació, o no només pervertirem el propi projecte d'anhel de llibertat, sinó que estarem impedint tota una sèrie de paràmetres enmig d'un horitzó d'avançament tant nacional com social. Si us sembla, passaré a llegir els acords. Primer, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que retiri immediatament com a acusació particular i sol·liciti l'arxivament de tots els processos judicials oberts contra activistes independentistes i de moviments socials que han exercit el seu dret a protesta i a la dissidència política. Segon, expressar i traslladar la solidaritat i el suport de l'Ajuntament d'Olot amb les persones represaliades i les seves famílies per tot el patiment i danys que es deriven de la situació de judicialització que estan vivint. Tercer, demanar a les autoritats estatals i autonòmiques que aturin la persecució i repressió contra totes aquelles persones i col·lectius que lluiten per defensar els drets fonamentals i aspiracions nacionals, fent ús dels seus drets a la manifestació i de llibertat d'expressió. Quart, comunicar els presents acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, a la Fiscalia i al jutjat d'instrucció que estigui tramitant cada una de les 70 causes en les quals la Generalitat és acusació particular contra activistes independentistes i o dels moviments socials. Cinquè, comunicar els presents acords a l'organització antirepressiva de l'esquerra independentista Alerta Solidària. Moltes gràcies, senyor Riera. Intervencions, senyora Alegre. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres no podem estar d'acord amb aquesta petició, ja que entenem que les causes obertes que té la Generalitat són causes per violència i vandalisme contra béns públics i privats o contra els cossos de seguretat. Defensem, això sí, el dret a manifestar-se i fer-ho pacíficament, i condemnem els abusos que es puguin fer per part dels cossos de seguretat. Però votarem en contra d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies. Però el grup d'Esquerra, senyor Quintana. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Primer de tot, ja que presentem aquesta moció des d'Esquerra, doncs no podem estar-nos de dir que aquestes imatges d'aquests darrers dies no són les que ens agraden, en el sentit de com la policia d'aquest país ha de gestionar el dret que té tothom a manifestar-se, i també que si en aquest cas hi ha gent que sigui de manifestació o sigui d'altre que fa un tipus d'accions, doncs la policia bé, sense dubte, han de ser responsables perquè intentar que aquestes coses no passin, no? Em sembla que això aquí, i òbviament, no podem tolerar que persones que tranquil·lament es manifesten perdin ulls i coses similars, que ens sembla completament fora de lloc, i des d'aquí nosaltres expressar la nostra solidaritat i el nostre rebuig de totes aquestes les imatges que hem vist aquests darrers dies. Sobre el tema de la moció i els acords de la moció, nosaltres, primer, des d'Esquerra Republicana, i això ho hem expressat també al Parlament, el compromís que hem adquirit és que la ciutat es retiri de les causes públiques, que són les que formen part d'aquesta repressió directa i indirecta que esmentava el portaveu de la CUP. Òbviament, sense el prejudici de defensar els treballadors públics, siguin Mossos, sanitaris o qui sigui, que obliga la llei. Nosaltres entenem la intenció dels acords i de la llei en el sentit que també entenem que hi ha un intent de repressió. El titular, que no és la intenció, que clar, però també ho deixem clar, no vol dir que els independentistes tots siguin bons i no hi hagi mai cap a la vida que faci alguna cosa, que si la gent creu o qui sigui que ha de tenir alguna responsabilitat, no ho faci. No estem entenem, almenys nosaltres no ho entenem així. Hi ha independentista, si mai un independentista o una persona sigui independentista, perquè l'altre dia tothom era independentista, per defensar algun dret i fa algun tipus de cosa punible, òbviament no estem defensant això, però entenem que la moció no va per aquí, sinó va entendre que darrere tot això hi ha una repressió per intentar una miqueta coaccionar aquest dret que tenim de manifestació. Per tant, nosaltres des d'aquest punt donem suport
a la moció, donem suport al dret a la manifestació, igualment que si mai cap persona en qualsevol manifestació, si independentista o no, vulnera algun tipus de delicte tipificat, doncs que també la Generalitat, òbviament, està en el seu dret de, si creu, defensar-ho. Eh? No, tampoc estem dient que sigui el contrari. Res més, gràcies. Gràcies, senyor Quintana. Senyora Imma Muñoz. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Doncs bé, portem a consideració al plenari la moció presentada pels companys i companyes de la CUP. Doncs sí, malauradament, d'ençà l'1 d'octubre del 2017, ens trobem amb una regressió democràtica molt greu dels drets civils, retallant inclús la llibertat d'expressió, i això cal aturar. Perquè no podem permetre que es persegueixi a la ciutadania i els nostres representants polítics per qüestions ideològiques i per defensar la democràcia. Òbviament estem al costat de les persones represaliades i encausades. Portem, de fet, 168 dilluns davant de l'Ajuntament exigint la llibertat, el retorn dels presos polítics, l'arxivament de les causes contra gairebé 3.000 persones represaliades i demanant la llibertat del país. La Generalitat té el deure, senyor Riera, ho ha dit, sí, té el deure per llei a l'assistència jurídica de totes les seves treballadores, ja siguin sanitàries, del món de l'educació, dels cossos policials, com és ara el cas. No és que els partits polítics hagin fet res, és que és d'obligat compliment per la llei que tinguin aquest recolzament jurídic en tots els processos judicials derivats de l'exercici de la seva feina, i ho diu l'article 92 del decret legislatiu 1/1997. Si bé també creiem que l'actuació penal de la Generalitat en contra d'un ciutadà o una ciutadana per fets esdevinguts en manifestacions hauria de ser molt excepcional i sota circumstàncies objectives, tan objectives com fos possible, com l'atemptat contra l'autoritat o bé amb desordres públics. Les protestes i manifestacions no poden ser enteses com a supòsits d'alteració de l'ordre públic, sinó com a la lliure i democràtica expressió de la participació ciutadana. Per tant, no estem d'acord amb les protestes violentes, no ens sentim representants ni es volem sentir representats per la violència. La violència és inadmissible i cal que tinguem en compte que això, alguna part de l'Estat espanyol, és el que volen veure. I, per tant, no hem de caure en aquesta provocació. Els contenidors cremats, els vidres trencats, el llançament de pedres, el llançament de llambordes, no representa el moviment independentista. Hem de seguir protestant sempre, però sempre de manera cívica i pacífica. En cap cas estem d'acord amb l'ús de projectils de foam. De fet, les pilotes de goma es varen prohibir el 30 d'abril del 2014 i sabem que se segueixen utilitzant els projectils. Aquests projectils de foam no estem d'acord. Aquests poden, com hem vist, ocasionar danys a les persones. Aquests darrers dies, malauradament, ho hem vist. Però davant de protestes i manifestacions, els Mossos d'Esquadra fan la seva feina per evitar aquests aldarulls. Ara bé, val a dir-ho, aquesta feina l'han de fer ben feta i si n'hi ha que no la fan ben feta, creiem que cal devorar responsabilitats. I dit això, esperem doncs, que tots els judicis siguin el més justos possibles, que s'aturi aquesta repressió, que es puguin millorar les polítiques per tal de que puguem veure lliures les gairebé 3.000 persones encausades i moltes d'elles sense raó, a més. I bé, em sembla que va ser el president Lluís Companys que va dir que Catalunya només ens té nosaltres i ara ens necessita més que mai. Avui donarem suport a aquesta moció perquè ens trobem davant d'una anomalia democràtica de la qual no en volem formar part. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Muñoz. Senyor Riera, vol intervenir? Sí, moltes gràcies. Bàsicament, el que volíem... moltes gràcies a tots per les seves intervencions, ens queda bastant clar. El que volíem era una mica compaginar la moció, fa dues mocions, no?, quan hem parlat una mica a nivell d'amnistia. El que volíem fer doncs, també era una mica donar altaveu a aquesta altra part, que també és una altra part que hem estat visquent i que viurem aquests dies. Vull dir, llavors, o sigui, com bé deia el senyor Josep Quintana,
anava en aquest sentit, anava en el sentit de les males praxis que siguin depurades com a tal, eh? I crec que l'IMA també ha pretès anar en aquest sentit i per tant nosaltres el presentàvem en aquesta idea. Quan, dos apunts, bàsicament. El tema del FUAM, això és una cosa que no haurem de parlar, perquè en el seu moment quan es va parlar al Parlament de substituir les pilotes de goma, que estan prohibides, perquè hem vist que el resultat doncs, era molt lesiu de cara a la població, doncs amb el FUAM també passa el mateix a nivell europeu. Vull dir, països avançats com Alemanya o tots els països del nord, doncs està prohibit o està molt limitat l'ús del FUAM com a tal, perquè també té una capacitat lesiva. Teòricament és més selectiu, però el resultat ja l'hem vist aquests dies. I en aquest cas, doncs, quan es va presentar una moció al Parlament de Catalunya perquè es prohibís el FUAM, en aquest cas doncs, la CUP es va quedar sola amb els comuns i un diputat d'Esquerra Republicana i tota la resta hi van votar a favor. Per tant, això haurem de revisar-ho i s'haurà de tornar a plantejar i s'haurà de tornar a parlar, perquè no és aquesta la manera. O veiem que no, aquesta no hauria de ser la manera. L'altra cosa, quan parlem de violència, que és un tema que jo vull parlar una mica del concepte de violència, és parlar de violència sovint ara aquests dies, i jo crec que el debat va per damunt d'això. Ens n'hem de fer una mica el càrrec de la situació. O sigui, una cosa són contenidors i vidres trencats, que no ens agrada, no podem dir que ens agradi, o sigui, dubto que ningú pugui dir que li agradi, però hi ha coses que sí que són violència estructural, o sigui, que hi ha, o sigui, això és una resposta davant d'una situació endèmica. Això sí que també és una verdadera pandèmia, no? Quan veiem que hi ha més d'un 40% d'atur juvenil, que s'han rescatat bancs i no s'han rescatat a persones, que hi ha desnonaments diaris en plena pandèmia, que hi ha persones a la presó per situacions kafkianes o injustes, que hi ha reis fugats vivint en luxe, que hi ha despeses militars injustificades i que hi ha responsables públics que miren cap a una altra banda. Això els que tenen dos ulls. Llavors, clar, la situació és complicada de definir. I separar una cosa de l'altra doncs és complexa. En aquest cas jo no ho barrejaria amb una qüestió d'independència, sinó que va molt més enllà d'això. És un fruit d'un malestar social i d'un moment molt, molt i molt complex. De fet, parlant de FUAM, nosaltres lamentem perquè per primera vegada a Olot s'han disparat FUAMs. L'altre dia en una concentració que hi va haver-hi, una concentració amb persones, més de 400 persones van ser encapsulades per un dispositiu exageradíssim dels Mossos d'Esquadra, que estem parlant de 120 agents que van militaritzar la ciutat d'Olot per permetre que hi hagués un acte polític, en aquest cas, d'una organització com és Vox. I ja vam veure què va passar. O sigui, un país civilitzat i normal no és tolerant amb situacions intolerants. I podem parlar del que dèiem abans o podem parlar de Vox. Llavors, quan el país no és civilitzat, doncs ens trobem amb el que ens vam trobar aquest dia aquí a Olot, que persones de diferents edats, veïns i veïnes de la ciutat, van ser encapsulades, no una vegada sinó dues, encapsulades d'una manera totalment agressiva, a més en plena pandèmia, sense que hi hagués una distància suficient entre elles, i lamentem que no s'hagi dit res fins ara de tot això. Nosaltres hem estat esperant si es deia alguna cosa, no s'ha dit res, a part de la desproporció policial, i d'aquests encapsulaments en plena pandèmia, quan l'acte polític apocalíptic va acabar, al cap d'un quart d'hora els Mossos d'Esquadra van començar a disparar de forma incivilitzada, sense cap tipus de sentit ni cap tipus de criteri. No ho dic jo només, sinó que ho diuen els propis periodistes que van estar aquí. Podeu consultar doncs, en Jordi Borràs, que és un fotoperiodista especialitzat, o podeu consultar fins i tot a propis companys de formacions que estan aquí a l'Ajuntament, que eren presents allà, no participant activament, sinó com a mers espectadors, i que ens van passar, m'incloc, ens van passar pilotes de FUAM per sota els peus. Això no és una situació normal,
Això no és una manera d'actuar ni d'anar bé. Simplement volia corroborar això i volia agrair els vots a favor i volia trencar una llança en el sentit de seguir treballant en la depuració del cos, en millorar un tipus de política pel que fa a interior que sigui molt més dialogada, que sigui molt més per treballar davant de la convivència, i en aquest cas doncs, el que sí que necessitem doncs, és relaxar la situació al màxim possible, perquè és que si no ja veiem que la cosa està suficientment tensa i als carrers encara les coses s'aguditzen més. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Alguna intervenció més en aquesta moció per part d'algun dels portaveus, algun regidor o regidora? No? Doncs portaríem la moció a votació. Vots a favor d'aquesta moció presentada per la CUP? Vots en contra? No hi ha abstencions. Donaríem, per tant, la moció preaprovada.